La contaminació és un dels problemes actuals que afecten a nivell mundial, causa d'aquests fenòmens. Escalfar la llar amb la crema de combustió de fòssils provoca 3,8 milions de morts. A la indústria crema una gran quantitat de petroli. A vegades estem a casa nostra amb màniga curta i amb l'estufa posada, en comptes d'estar abrigats en roba si és que tenim fred i no hauríem de cremar combustibles fòssils. A més, el transport també crema combustibles fòssils i provoca 400.000 morts per la presència de contaminant en l'aire. Els agricultors cremen residus i utilitzen fertilitzants. A tot arreu anem amb el cotxe particular i no ens adonem que, per comunitats nostres, estem contaminant l'aire que ens envolta. Els residus de l'agricultura contaminen l'aigua per als pesticides que posen als cultius, perquè els seus productes donin millor imatge al comprador. Aquests pesticides ens estan sortint més car, perquè les persones comprem el que és més econòmic i ens estem carregant la terra. Siguem conscients, cuidem el món.